Molt bona tarda a tothom. I en primer lloc, doncs, moltes gràcies per haver vingut a aquest acte científic que organitzem cada any la Societat Catalana de Química per commemorar el Premi Nobel d'enguany. Ja fa 4 anys que aquest acte el fem coincidir amb un petit acte de reconeixement als nous doctors del curs acadèmic que ha acabat, en aquest cas del curs 16-17, i si bé no han confirmat la presència tots ells, que són més de 100, doncs una quarta part sí que ha confirmat la presència i estem molt contents de poder-vos donar la benvinguda a aquest acte, sobretot per felicitar-vos pel vostre doctorat. I després, abans de donar-vos els diplomes, us direm 4 paraules. I doncs, ja per començar jo res més, simplement tornar a donar les gràcies a tots per venir, per ser aquí, i dono la paraula a Nora Ventosa, que és la vicepresidenta de la societat, que ens presentarà el conferenciant d'enguany. Molt bé, moltes gràcies. Aquest any, el Premi Nobel d'aquest any en química ha estat concedit a Jacques Dubochet, de la Universitat de Lausanne, a Suïssa, a Joachim Frank, de la Universitat de Columbia, als Estats Units, i a Richard Henderson, del Laboratori de Biologia Molecular de Cambridge, del Regne Unit, per la seva recerca i desenvolupament de tècniques de microscòpia crioelectrònica que han permès l'observació de biomolècules en solució i han estat uns descobriments i uns desenvolupaments revolucionaris per la bioquímica. Aquest any, el professor encarregat d'explicar-nos què és això de la microscòpia microelectrònica i per què ha estat tan important, sobretot per la bioquímica, és el professor Jordi Arbiol, que tinc el plaer de presentar-vos. Jordi Arbiol es va graduar en física per la Universitat de Barcelona en el 1997 i va obtenir el seu doctorat també en la mateixa universitat amb menció europea i, a més, va rebre el Premi Extraordinari de la seva promoció. La seva tesi ja va estar desenvolupada en el camp de la microscòpia electrònica aplicada als materials nanoestructurats. Va ser professor associat de la Universitat de Barcelona i des del 2009 fins al 2015 va ser professor i CREA a l'Institut de Ciència de Materials de Barcelona del CSIC. Des de l'any 2015 és el líder del grup de nanoscòpia electrònica avançada de l'Institut Català de Nanociència i Nanotecnologia i allà també és el responsable científic de la unitat transversal de microscòpia electrònica del mateix institut i també del BIST, que és el de Barcelona Institute of Science and Technology, que agrupa diferents instituts de tota l'àrea metropolitana de Barcelona. El 2014 va estar guardonat amb el EU40 Materials Prize de la European Material Research Society i també en el mateix 2014 va formar part de la Top 40 Under 40 Power List feta per The Analytical Scientist. Les seves contribucions científiques estan recollides en quasi 300 publicacions i té un índex H de 57. Des del 2017 és el president de la Societat Espanyola de Microscòpia i ha estat membre actiu del seu Consell Executiu des del 2009. Permeteu-me també que us digui que és un científic que fortament compromès amb la ciència de Catalunya, que s'estima molt el nostre país, i que avui ens farà una conferència que porta per títol Microscòpies electròniques, com entendre i avançar en la ciència a partir de veure'n els petits detalls. Moltes gràcies, Jordi. Gràcies, Nora. Doncs, perfecte. Doncs és un plaer poder estar aquí avui. Primer, felicitar-vos a tots vosaltres per les vostres tesis en química, per tant, ja sou doctors. I gràcies doncs, a la Societat de Química per permetre'm estar aquí avui i presentar aquesta conferència sobre microscòpies electròniques i en concret
també presentaré sobre el Premi Nobel d'aquest any en química, que ha estat donat doncs, gràcies a la criomicroscopia electrònica. Doncs, per començar a dir-vos que vinc de l'ICN2, que és l'Institut Català de Nanociència i Nanotecnologia, que està integrat dintre del BIST, que el formen aquests 7 instituts, tots ells amb la distinció Severo Ochoa, i estan fundats, bueno, patrocinats, o rebem fons de totes aquestes institucions. Això s'ha de posar sempre. Llavors, a partir d'aquí, què són les microscòpies? No? Des dels inicis, la humanitat sempre hem tingut ganes de veure, o hem quedat fascinats, pel que és les petites coses, els detalls que ens dona la natura. I veiem que la natura forma coses que són molt complexes i sempre ens ha fascinat què hi ha més enllà. Moltes vegades, a ull nu, sobretot els nostres avantpassats, podien entendre i veure les coses, però a mesura que el coneixement va anar augmentant, sempre ens hem anat preguntant què hi ha més a sota de la matèria que hi ha més enllà i què podem anar esbatallant el micro i què podem veure més enllà. Per tant, les microscòpies el que intenten veure és des de les cèl·lules i petits organismes vius fins a àtoms i molècules. I sí, podem veure àtoms i una mica la conferència d'avui podrà anar per aquí. Anirà per aquí i anirem veient la història de les microscòpies en general i la microscòpia electrònica i com s'ha anat desenvolupant i com els 3 premiats amb el Premi Nobel d'aquest any han contribuït fermament a que es desenvolupessin aquestes tècniques, que ara mateix són bàsiques en la recerca, tant en ciència de materials en general, com també en ciències de la vida. Per tant, a la natura podem començar per veure que hi ha complexitat, començant des de les coses una mica més grans, a l'escala que estem nosaltres, que seria l'escala del metre, i podem anar baixant cap a coses cada vegada més petites. Però les ciències, quan ens volem preguntar realment de què estan compostes les coses, el que hem de veure és aquelles peces de l'ego que composen tots els éssers, tant els vius com els inerts, la part inorgànica i la part orgànica. Podem anar baixant fins al nivell de la micra, ja veiem els glòbuls vermells, que són cèl·lules, no molt complexes, però, déu-n'hi-do, són molt funcionals i ens donen, gràcies a elles, podem viure, de fet. Però si volem anar més enllà, la cosa ja es complica. I ja no podem fer servir la microscòpia òptica, que és la que podem veure amb els nostres propis ulls, utilitzant llum o fotons, sinó que hem d'anar a coses més avançades, i aquest serà el tema de la xerrada d'avui. Per tant, a partir de les microscòpies electròniques, hem pogut arribar a veure doncs, virus, com per exemple aquest és un bacteriòfag, que és un virus molt comú que només afecta bacteris. Podem veure el típic virus de la sida, en aquest cas. Aquí ens movem en els rangs dels centenars de nanòmetres o desenes de nanòmetres, però podem anar molt més enllà i quan volem analitzar les molècules, que són molt complexes, hem d'anar gairebé a nivell atòmic, és a dir, volem resolucions que s'apropin a les mides de l'àtom. Per tant, ens movem, sobretot en nanotecnologia, que és l'àrea de la qual jo vinc, ens movem a l'escala del nanòmetre, vol dir la 1.000.000.000.000 part del metre. En aquestes escales, com veiem, la complexitat en la natura pot anar des de petits éssers fins a estructures que estan ordenades pels mateixos àtoms i això dona totes les propietats dels materials que coneixem o la complexitat dels éssers vius. L'home també ha sabut crear, això és a partir de la natura, però l'home també ha sabut crear petites màquines, manipular i controlar els àtoms de manera que també podem aconseguir nous materials, noves estructures que tinguin la funcionalitat que nosaltres volem. I per tot això és molt important poder-ho entendre i poder-ho veure. Per tant, ja que la natura és complexa i pot crear criatures com aquesta formiga, que és molt maca, tenen una gran bellesa, però l'home també ha sigut capaç, per exemple, en aquest xip de la mida d'un gra d'arròs, d'imprimir aquí tota la Bíblia. O sigui, en aquest xip, amb ions de gal·li, s'ha pogut fer com un cisell romà. Els romans agafaven un martell i agafaven un cisell i anaven marcant les lletres. Doncs aquí, amb un feix d'ions de gal·li, s'ha pogut anar marcant lletra per lletra tots els capítols de la Bíblia. Aquí sempre faig la broma de que això ho van fer en el Technion de Haifa, a Israel, i clar, la Bíblia per ells és només l'Antic Testament, per tant és una mica més curta, però tot i així, déu-n'hi-do la quantitat de lletres i pàgines que hi ha impreses. Però en el món microscòpic ens hem hagut d'anar movent i des de que es va començar amb la microscòpia s'ha hagut d'anar avançant molt, per exemple, ja podem veure aquests virus, que són bastant complexes, però no només volem veure els virus, sinó les molècules que els composen a dintre, volem veure ribosomes, volem veure gairebé aquesta estructura atòmica,
I, per exemple, abans del 2013, la resolució era d'aquest estil, no es veia exactament res a dintre de les proteïnes, però després el detall ha incrementat molt, gràcies a tots els avenços que hi ha hagut. I ara, per exemple, podem veure àtoms, podem veure els àtoms un per un, determinar-los, fins i tot posicionar-los i canviar-los de lloc gràcies als feixos d'electrons. Per tant, la història de les microscòpies, podem pensar que els antics filòsofs grecs ja pensaven fins i tot amb l'àtom, però és a finals del segle XVI que Zacharias i Hans Janssen van dissenyar el primer, diguem, microscopi òptic una mica més avançat. Van ajuntar un parell de lents que els permetien augmentar la llum o augmentar la imatge. Això seria un primer model que van tenir. Galileu, a principis del segle XVII, també va fer algun disseny de microscopi òptic i això ha anat millorant fins als nostres dies, però la microscòpia òptica té un problema. Si coneixeu el teorema del límit de difracció, ens diu que el que nosaltres podem observar sempre ha de ser d'una mida similar a la longitud d'ona que estem utilitzant per visualitzar aquella cosa. Per tant, si considerem que els fotons de la llum visible, que són els que podem veure amb els nostres ulls, estan en el rang de la micra, si anem a la llum blava podem arribar a un quart de micra, aquesta seria, teòricament, la màxima resolució que podríem arribar a veure amb un microscopi òptic. Això creava un problema i feia que, quan volem anar a veure àtoms, doncs no hi arribem. Sabeu que l'àtom és de la mida aproximadament de l'Armstrong, es troba en aquest volum. Per tant, hem d'anar molt més enllà. Però la microscòpia òptica ha fet alguns avenços i ha intentat trencar aquest límit de difracció i arribar a resolucions de fins a 50 nanòmetres, que és moltíssim comparat amb aquest quart de micra, però, tot i així, encara no ens permet veure això. De totes maneres, la microscòpia òptica de superresolució va permetre guanyar el Premi Nobel a l'Eric Benzin, al William Werner i a l'Stefan Hell. Per tant, tot el que està relacionat amb microscòpies, com que ha ajudat a fer grans avenços en la ciència, ha sigut molt reconeguda també amb premis i distincions. Però el nostre problema rau aquí. Nosaltres el que volem veure, com us he dit abans, és arribar a tenir resolució atòmica, perquè tant per molècules d'éssers vius com per arribar a veure els àtoms que composen els materials, hauríem d'arribar a tenir resolucions per sota de l'Armstrong, que és el que ens permetria realment focalitzar i veure els àtoms per si sols. El problema que us he dit és que la llum visible no ens arriba, tenim aquest límit de la micra, però podríem utilitzar un altre tipus de fotons d'altes energies, per exemple, els rajos X. El problema dels rajos X és que podem obtenir una difracció que tingui molta resolució, podem arribar a difraccions amb resolució atòmica, però no podem generar imatges amb els rajos X. És a dir, sí que podem generar imatges, el nivell de focalització que podem tenir no ens permet arribar a resolucions atòmiques. Sí que podem fer imatges amb rajos X de resolució de centenars de nanòmetres, però no podem anar més enllà, no podem baixar més. Per tant, es va pensar a principis del segle passat, a principis del segle XX, d'utilitzar l'electró. L'electró, per la seva dualitat d'ona i partícula, és una partícula carregada negativament, que es pot accelerar a velocitats properes a la de la llum, en aquest cas gairebé 3/4 parts la velocitat de la llum, una miqueta més, i en aquest cas tindríem longituds d'ona molt per sota de l'Armstrong. Per tant, ens mouríem en el règim dels picòmetres i això sí que teòricament ens permetria veure els àtoms. El problema, bueno, l'avantatge és que són càrregues negatives i que en comptes d'utilitzar lents tipus òptiques, podríem utilitzar lents magnètiques, perquè amb un camp magnètic podríem moure els electrons i focalitzar-los. Hi ha un gran però. La resolució en els electrons es veu molt limitada per les aberracions que tenim en els microscopis. I això ha sigut una cosa que no ens ha permès desenvolupar la microscòpia electrònica fins al 2009. A partir del 2009, amb els correctors d'aberracions, vam veure superats els límits que ens permeten aproximar a les resolucions de picòmetre. Però fins llavors encara no. I un altre problema, i sobretot en les mostres biològiques, és l'estabilitat de la mostra. Les mostres no són estables sota el feix d'electrons. Penseu que sota el feix d'electrons l'energia és tan forta que en veritat les estem cremant. Podem cremar les mostres biològiques. Per tant, la microscòpia electrònica ens va permetre baixar la resolució i arribar a resolucions molt més altes, properes, en aquest cas, a la dècada dels 60 cap al nanòmetre, i tot comença l'any 31
quan el doctor Noll i el seu estudiant, en Ruska, dissenyen el primer microscopi electrònic. Per aquest avenç els hi van donar el Premi Nobel l'any 86, però això us ho explicaré en més detall d'aquí una estona. És molt important aquesta data perquè l'any 59 la resolució dels microscopis seguia sent del voltant d'un nanòmetre i en Richard Feynman va proposar en una conferència molt famosa que va fer als Estats Units que per què els tecnòlegs no intentaven desenvolupar els microscopis per arribar a la resolució teòrica i no quedar-nos en aquest nanòmetre. S'està començant a parlar de les nanotecnologies i de que seria molt important poder arribar a veure els àtoms, però si realment els podíem veure, tot i que teòricament podria ser possible, això feia que la tecnologia s'hagués de desenvolupar d'alguna manera per arribar a batre aquests límits. L'any 70 es va superar el límit del nanòmetre. Vam poder baixar fins a mig nanòmetre de resolució, molt lluny encara de poder veure àtoms. I no és fins l'any 2000, a partir de poder fer reconstruccions en imatges, que Berkeley es fa el primer microscopi que pot batre la resolució d'un Armstrong. Anteriorment s'havia treballat en els anys 70 i 80 amb microscopis que treballaven a 1 milió o 3 milions de volts. Era una bestialitat. Per una banda podies arribar a veure àtoms perquè estaves augmentant molt l'energia, però per l'altra destruïes completament els materials que estaves observant. I això és un problema sobretot per les biociències, perquè allà sí que els teixits orgànics no poden aguantar aquestes energies. Però és el 2009 quan, a partir dels dobles correctors, es pot aconseguir arribar a superar la barrera del mig Armstrong, que això és el radi típic de l'àtom de Bohr. Per tant, a partir d'aquí ja podem dir realment que en el microscopi electrònic es poden veure els àtoms individualment. Comencem l'any 31, com us he dit, eren molt joves, en Noll, de 34 anys, i el seu estudiant Ruska van dissenyar el primer microscopi, però l'any 33, en Ruska, tot sol, construeix un segon microscopi i per primer cop aplica la teoria i aconsegueix superar la resolució dels microscopis òptics. I ara un gran avenç. Seguíem estant amb resolucions de nanòmetres, però estàvem lluny ja de la micra que et permet la microscòpia òptica. L'any 1986, com us he dit, li van donar el Premi Nobel en Ruska, a l'Ernst Ruska, però en Max Noll ja havia mort. Va morir l'any 69. No sabem si li haguessin donat o no el Premi Nobel, perquè qui va acabar desenvolupant el microscopi va ser l'Ernst Ruska, però sempre ens quedarà el dubte. De totes maneres, el primer any va compartir l'Ernst Ruska el Premi Nobel amb en Gerd Binning i l'Heinrich Rohrer pel desenvolupament del microscopi d'efecte túnel, que també va ser un gran avenç tecnològic. Què és un microscopi electrònic? Us preguntareu, suposo que molts de vosaltres ja ho sabeu, però bàsicament, si ho comparem amb un microscopi òptic, en comptes de llum, en un microscopi òptic podem utilitzar una bombeta, en el cas del microscopi electrònic, la nostra bombeta seria un canó d'electrons. Simplement hi ha diverses tecnologies que ens permeten extreure els electrons. Es pot fer per efecte camp, es pot fer per termoelectricitat, es poden anar extraient els electrons de diferents maneres, amb càtode fred o càtode calent, hi ha moltes maneres de fer-ho, però un cop tenim els electrons, el que hem de fer és accelerar-los. Per tant, apliquem una diferència de potencial, apliquem un camp elèctric que ens permet que aquests electrons s'accelerin a velocitats properes a la de la llum. Per tant, ja ho tenim. A partir d'aquí necessitem lents. Les lents en microscopia òptica, us he dit que podien ser vidres o lents orgàniques, com aquestes que podem veure aquí. En el cas de la microscopia electrònica, els electrons no podrien penetrar un vidre, es quedarien a dintre. Si el vidre no fos molt fi, de menys de 100 nanòmetres, no el podríem travessar. Per tant, el que utilitzem és la propietat dels electrons, que són càrregues negatives, per tant, podem utilitzar lents magnètiques que ens focalitzin el feix d'electrons fins a poder obtenir la difracció o la imatge. No us marejo gaire amb això, només us dono uns petits detalls. L'any 34, aplicant tot això, en Ladislaus Martin és el primer que aconsegueix veure mostres biològiques dintre d'un microscopi electrònic. Per tant, ja comencem. La primera aplicació va ser en biologia. Però, quan veieu la imatge, no us espanteu, va ser un desastre. No va poder veure res. Per què? Perquè qualsevol mostra que posava dintre del microscopi quedava totalment desfeta, es cremava. De fet, ell mateix va proposar en el seu primer article, ho va publicar en Nature, tot i que va ser un desastre, però això obre tota una via que després ha arribat a donar fins i tot premis Nobel, com veureu més endavant. Ell el que deia és que el microscopi electrònic té un alt poder de resolució,
però no ho podem aplicar a les mostres biològiques. Gran problema. Però el que planteja és que si poguéssim desenvolupar una tècnica histològica que ens permetés d'alguna manera controlar la mostra, podríem posar aquestes mostres biològiques i que aguantessin les altes temperatures i l'energia a la que estan sotmeses dintre del microscopi. De fet, no és fins l'any 68, són 34 anys després, que es pot veure per primera vegada, en aquest cas és un virus, un bacteriòfag, que s'anomena T4, és un virus comú, no té cap peculiaritat, però la peculiaritat és que és la primera vegada que es pot registrar en tres dimensions, o es pot fer per primer cop un model en tres dimensions. I ho van fer David de Rozier i Aaron Clark. En aquest cas, la resolució d'aquest virus no té massa importància, el que té importància és la fita tecnològica. Per primer cop s'aconsegueix fer en 3D aquest tipus de virus, reproduir l'estructura macromolecular d'un virus d'aquestes dimensions. Més endavant, hi ha una altra fita important en la microscòpia, i és que l'any 71, en Sumio Ijima aconsegueix per primer cop obtenir una imatge en alta resolució, o en resolució atòmica. Això ho hem de posar entre cometes, perquè el que en aquests moments s'anomenava resolució atòmica era un tipus de microscòpia que es fa servir usualment quan aneu als microscopis electrònics dels campus on treballeu, doncs hi ha microscopis d'alta resolució, però el que veiem no és directament els àtoms. La microscopia d'alta resolució el que fa és mostrar-nos una sèrie d'interferències en la pantalla que ens dona una visió que semblen àtoms però no ho són. Aquelles imatges s'han de simular per extreure realment quina és la composició que estem veient. Per tant, la imatge no és directa d'àtoms, però sí que podem veure distàncies entre punts que ens donen idea de l'estructura cristal·lina del material. Aquesta fita és important, però va ser només una obertura del que seria el camp de la microscòpia d'alta resolució, i ell mateix, l'any 91, 20 anys després, segueix treballant amb aquest tipus de microscòpia i aconsegueix per primer cop descobrir els nanotubs de carboni. Li van donar el Premi Príncep d'Astúries, però és un clar possible nominat als Premis Nobel. Ha estat durant diversos anys nominat a Premi Nobel, també. Per tant, el descobriment del nanotub no podria ser possible sense aquesta primera fita 20 anys abans. El que us vull ensenyar ara és com seria, aviam si funciona, com seria el microscopi que feia servir Ijima als anys 70, que bàsicament són els que tenim a Catalunya, són d'aquest estil. Llavors, tenim el canó d'electrons, aquí veiem les diferents lents electromagnètiques que fan que es vagi focalitzant el feix en diferents punts, la mostra s'inserta aquí dintre, i es projecta sobre la pantalla on es crea la imatge. Això seria la mostra, el feix d'electrons passa per aquí, aquests són els diferents feixos difractats d'electrons i aquí veiem com es forma la imatge. Les imatges ens donen idea de l'estructura cristal·lina, però com veieu en la simulació que hi ha posada sota, no coincideix perfectament. Per tant, tenim una idea, però no sabem perfectament del que es tracta. Més endavant, l'any 74, 30 anys després de les primeres imatges d'alta resolució, s'aconsegueix la primera imatge de criomicroscòpia. Aquí ja comencen a aparèixer el nom d'en Richard Henderson, que és un dels premiats amb el Premi Nobel, i és perquè aquesta primera imatge de difracció amb quasi resolució atòmica, gràcies a la criomicroscòpia, la van fer en Kenneth Taylor i en Robert Glaser a partir dels treballs previs que va fer en Richard Henderson i en Nigel Unwin. El Nigel no ha guanyat el Premi Nobel, però en Richard Henderson va ser un dels que després va proposar com millorar aquestes tècniques de criomicroscòpia per arribar a trobar les resolucions més òptimes. Això ho veurem després. I un gran avenç que ha permès tot això és que fins al moment, fins l'any 2008 o abans del 2008, el que utilitzaven per capturar les imatges de microscopi electrònica antigament eren plaques fotogràfiques. Posaves una placa, com una placa de fotos, i el que feies era capturar directament els electrons. Però la resolució no era bastant bona, però s'havia d'escanejar després i el treball i el processat era una mica farragós. Es descobreixen les CCDs, que el que permeten és transformar l'electró en llum i aquesta llum pot ser captada per una càmera CCD, semblants a les que ara tenim els mòbils, i això va permetre adquirir imatges molt ràpidament
i també fins i tot poder desenvolupar el que seria la tomografia electrònica. A partir de poder fer moltes imatges a diferents angles, es podien fer reconstruccions en 3D. Per això necessitàvem obtenir moltes imatges i les càmeres CCDs ho permetien. Però el que va ser un impuls molt important en el món de la microscòpia, sobretot de la criomicroscòpia, és que per no malmetre la mostra hem de treballar amb feixos d'electrons de molt baixa intensitat. I les càmeres CCDs necessiten molta intensitat per poder captar aquestes imatges. Per tant, a partir dels detectors directes d'electrons, que es van començar a dissenyar el 2001 i fins al 2008 no es va poder provar el primer, no vam obtenir detectors que poguessin realment treballar amb intensitats molt, molt petites. Per tant, tots aquests avenços que us he explicat ara són la porta d'accés per la qual han donat ara el Nobel, que us explicaré més endavant. Aquests detectors capten moltes imatges per segon, fins a 40 imatges per segon. Si tu obtens la primera imatge, quan superposes totes aquestes imatges, veus que és bastant borrós, no es veu res, perquè la mostra es va movent. Entre que està congelada i el feix d'electrons, per poc intens que sigui, la va movent, quan la superposem, doncs gairebé no es veu res. El que hem de fer és agafar algoritmes matemàtics que ens tornin a recol·locar cada una de les imatges i quan les superposem en la posició correcta veiem que es pot veure l'estructura interna, en aquest cas, de les diferents molècules. Doncs anem a parlar dels Premi Nobel en microscopia electrònica. Us he parlat anteriorment de l'Ernst Ruska, però el cas de la xerrada d'avui, això era la introducció, és per veure exactament què van fer en Jacques Debussy, en Joachim Frank i en Richard Henderson. Cadascun d'ells van agafar diferents camps o van aportar diferents pistes a la tecnologia que ens han permès, totes elles juntament, poder realitzar la microscòpia o la criomicroscòpia que s'està realitzant avui en dia. Per tant, hi ha molta ciència al darrere de les tres aportacions que van fer ells. El premi, com ha dit la Nora abans, va ser per desenvolupar la criomicroscòpia electrònica per la determinació de l'estructura d'alta resolució de biomolècules en solució. És molt important en solució, perquè quan tu deshidrates les molècules, i anteriorment s'havia intentat observar molècules deshidratades, l'estructura es perd moltes vegades. Per tant, ens impedeix poder veure aquestes molècules. Per tant, poder-les mantenir en el seu estat nadiu ens permetrà poder-les observar i exactament reconèixer la seva estructura perfectament. Per tant, els criotems, els criomicroscopis, no són res més que els microscopis electrònics convencionals que tenen aquests detectors que us he explicat abans de detecció directa d'electrons, més un braç criogenitzat que permet congelar la mostra. I aquí vindran les aportacions d'aquests tres premis Nobel. Necessitarem feixos d'alta dosi, de baixa dosi d'electrons, necessitarem un processat d'imatge molt sofisticat i necessitarem criogelitzar aquestes mostres. També es diu vitrificar les mostres. Per tant, què van fer cadascun d'ells? I aquí ve la part important d'explicació. En primer lloc, en Richard Henderson va ser la primera persona que, aprofitant la criomicroscopia, va obtenir una primera imatge en 3D d'una proteïna. Seria aquesta imatge d'aquí. Això parlem de l'any 1975. Per tant, encara no hi havia els detectors directes d'electrons. Estàvem als inicis del que seria la criomicroscòpia. Però ell, a partir de combinar moltes imatges a diferents angles, les anava obtenint, això era la tomografia electrònica, obtenia imatges a diferents angles i amb algoritmes matemàtics el que feia era reconstruir la imatge en 3D. Doncs va aconseguir reproduir aquesta proteïna bacteriorhodosfina. No és el meu camp, però en principi va aconseguir aquesta fita important. A partir del 75, quan ell fa aquesta publicació a Nature de la primera proteïna, continua treballant en el tema, fins que aconsegueix refinar aquestes tècniques i poder arribar a resolucions properes a les de difracció de rajos X, que és la que dona una major resolució més pròxima a la resolució atòmica. En el cas d'en Joachim Frank, el que va fer ell és treballar en el processament i anàlisi d'imatges. Era molt important. Una part és el mètode i la criogenització. L'altra part molt important és la part dels algoritmes matemàtics. Sense grans matemàtics i físics que treballessin en el que seria el desenvolupament d'aquests mètodes computacionals, era impossible poder arribar a trobar les tècniques que ens permetessin computar totes aquestes diferents
o complexes estructures. En aquest cas, en el seu cas va treballar en proteïnes i ARN dins del ribosoma. La gràcia d'ell era que agafaven les diferents proteïnes, les deixaven congelades i cada una de les petites proteïnes quedava orientada en una certa direcció diferent. I ell va crear un programa matemàtic que el que feia era reconèixer cada una de les orientacions que tenien les proteïnes. Amb això us estic parlant que es fan milers de fotos o centenars de fotos. En cada foto hi ha centenars de proteïnes orientades de diferent manera i l'algoritme matemàtic el que fa és reconèixer totes les que estan a 3 graus, per exemple, les col·loca totes juntes i les va agrupant amb 2D en cada una de les direccions. I un cop té totes les direccions per cada un dels angles possibles en els que estan orientats, reconstrueix en 3D una imatge final. I aquestes són les que avui en dia coneixem de reconstrucció. Finalment, en Jacques Debussy és molt important perquè ell és el que crea el terme crio. Sense ell no hi hauria criomicroscòpia. I en el seu cas, no és que ell creï la crio perquè ja s'intentava vitrificar les mostres abans, però el problema en aquest cas i en aquest punt és que ell va ser el primer que va aconseguir criogenitzar les mostres sense crear cristalls de gel a dintre. I això és molt important. Us explico. Quan tu agafes les teves molècules proteïnes que estan dintre d'una base líquida, base aigua normalment, si les congeles lentament, el gel es torna cristal·lí. Aquest gel cristal·lí el que fa és difractar el feix d'electrons de manera que la imatge ens queda fosca. Aquests electrons difracten, s'allunyen del que és la imatge i ja no formen la imatge real que volem. Per tant, ell el que va dissenyar és no vitrificaré en nitrogen líquid directament, sinó que ho faré en età líquid. Per tant, ell el que va fer va ser un bany d'età envoltant de nitrogen líquid i el que fa és, es diu un sistema de vitrificació, si ho heu vist, ja ara ho fan robots, que es diuen vitrorobot o alguna cosa així, que el que fa és posar directament la mostra dintre i en centèsimes de segon queda vitrificada. Anteriorment es feia a mà, o sigui, s'havia de posar la mostra dintre, jo encara ho havia fet alguna vegada, de posar-la a mà i treure-la, la majoria de vegades no funcionava. Ara tenim els vitrobots que ho fan directament i en centèsimes de segon et treuen la mostra perfectament preparada. Però això és molt important. Perquè a partir d'aquí ell va poder veure les primeres imatges de diversos virus que es mantenien estables a dintre del microscopi electrònic. Per tant, què aporta la microscopia electrònica comparada amb les altres metodologies o tecnologies per arribar a veure estructura atòmica en teixits orgànics? En primer lloc, tenim els rajos X, tenim la resonància magnètica nuclear i tenim la criomicroscòpia electrònica. En primer lloc, els rajos X potser podríem dir que és la que dona més resolució, no en imatge, però sí en difracció, per tant, podem arribar a entendre on estan col·locats els àtoms de les molècules, però el problema, sobretot, és que la mostra s'ha de cristal·litzar prèviament. I a vegades aquests processos de cristal·lització en proteïnes que són molt complexes poden arribar a tardar anys. Han de formar un cristall aquestes proteïnes, per tant, s'han de cultivar i esperar que cristal·litzin. Durant aquest procés de cristal·lització, al final no sabem si l'estructura realment ha canviat o no respecte a la que teníem inicialment. Per tant, sí que ens dona molta resolució, però aquest problema de cristal·lització fa que a vegades es malmetin les proteïnes, per exemple. En el cas de la resonància magnètica nuclear, hem de dissoldre les mostres en aigua prèviament i només serveix per petites molècules. En aquest cas de la cristal·lografia de rajos X serveix per qualsevol mida de molècula. En aquest cas, només per petites molècules, tot i que la resolució és molt alta, però quan tenim complexes molt més grans, la resonància magnètica nuclear no ens ho permet fer. I en canvi, la microscopia crioelectrònica sí que ens permet veure molècules de totes mides, té l'avantatge de que la preparació és molt ràpida perquè el procés de vitrificació es fa a l'instant. Per tant, no hem d'esperar llargs períodes de temps. Per tant, quina és la millor? Cap d'elles. El millor és la combinació de totes elles per treure de cada una quines són les millors parts. Però, sobretot, aquesta pota de la criomicroscòpia electrònica és molt important entre totes elles. I ara, deixeu-me moure més cap al meu camp, que és el camp de la nanotecnologia en materials, perquè les microscòpies no només van bé per veure estructures orgàniques, que és el que us he ensenyat i era la presentació del Premi Nobel, però
sabem que existeixen materials complexos en els quals, per poder-los entendre i entendre les seves propietats, és vital saber com estan reconstruïts atòmicament. Us posaré aquest petit vídeo en el qual es veu, espero que es vegi, sí, és un semàfor. Antigament, quan ensenyaves aquest vídeo, els semàfors eren amb bombetes, això està fet a Berkeley, allà ja tenien LED els semàfors, però ara aquí tots tenim LEDs als semàfors. Però el que és maco de veure és què hi ha dins d'un LED. I veureu que els LEDs estan compostos de materials semiconductors i això són estructures cristal·lines ordenades, com la majoria de materials. I quan ens anem acostant, hem començat amb microscòpia òptica o una càmera normal de vídeo, anem fent microscòpia òptica i això ja és microscòpia electrònica d'escaneig, de rastreig, seria el SEM. Però quan ens anem acostant, anem augmentant, i arribarà un punt en què la microscòpia d'escaneig o de rastreig ja no dona més, hem de passar a la microscòpia de transmissió i veurem que aquest material, semblava en aquest cas que fa llum verda, està composat de diferents capes d'àtoms ordenats, i espero en algun moment els arribarem a veure. Això és un vídeo una mica antic, quan parlo d'antic és del 2009, i és d'aquest primer microscopi que us vaig dir que tenia correctors d'aberracions que van fer a Berkeley en el projecte TIM, en el qual es podien resoldre àtoms individualment. El sistema ja no és microscòpia electrònica de transmissió, sinó que és microscòpia electrònica de transmissió en mode escaneig. El feix d'electrons es va escanejant. Aquí veieu els àtoms. Ara es veuen molt millor amb els microscopis actuals. Veiem realment boletes. Doncs, per entendre com s'ha evolucionat en la microscòpia, m'agrada sempre ensenyar aquestes imatges, i és que hi ha un gran paral·lelisme amb el que és els telescopis, en veritat. Recordeu el Hubble? Fa aproximadament 20 anys, a la NASA van pensar que per evitar el que són les aberracions de l'atmosfera, com que tenim a sobre els telescopis que tenim a la Terra, sobre la superfície, tenen el problema de que sempre hi ha contaminació lumínica, contaminació per temes meteorològics, podem tenir núvols, el que sigui. Per evitar tots aquests tipus de distorsions, era molt intel·ligent agafar un telescopi i posar-lo a l'espai exterior. Van fer tots els càlculs, el telescopi, el van provar a la Terra, funcionava perfectament, el posen dintre d'un coet, el llancen i la primera foto que obtenen és això. Dic això perquè no és una foto. No es veu res, absolutament res. Què ha passat aquí? S'estiraven dels cabells. Què havia pogut passar? El telescopi funcionava perfectament quan estava a la Terra i a l'espai, que no hi ha aberracions, no hi ha res que el pugui distorsionar, no funcionava. Degut a l'acceleració que el coet va tenir, les lents, els vidres que feien servir o que tenia el telescopi, es van deformar lleugerament, pocs mil·límetres, però suficient per posar aberració esfèrica a les lents, que és un tipus d'aberració que el que fa és que cada punt, en comptes de ser un punt, sigui un disc. Quan tu sumes tots els píxels, tots els punts que són discos, acabes no veient res. Per tant, què van fer? Enviar l'Antonio allà dalt i aconseguir polir una mica les lents, canviar-les d'alguna manera i sobretot fer molt processat digital per aconseguir polir una miqueta més les imatges i aconseguir això. Per sort ho van salvar i les imatges del Hubble ja són com les que coneixem i hem vist milions de vegades. Però és molt semblant al que passa amb els microscopis. Les lents electromagnètiques no són perfectes o els humans no som capaços encara de fer-les perfectes. Per tant, tenim aberració esfèrica, perquè no són perfectament esfèriques, però també tenim aberració cromàtica. Vol dir que el feix d'electrons no té exactament la mateixa energia. No tots els electrons tenen exactament la mateixa energia. I aquestes petites dispersions en energia fan que aquests electrons no vagin pels mateixos camins òptics i acabin formant diferents imatges al final. Per tant, si aconseguim tenir correctors d'aberracions, aconseguirem fer com vam fer amb el Hubble i polir les imatges. I això és el que es va fer el 2009, com us havia dit abans. Per tant, corregint les aberracions, aconseguirem tenir més intensitat de llum, en aquest cas d'electrons, un millor contrast i molta més alta resolució. I això és com posar les ulleres al microscopi. Els microscopis, si em deixa, aviam.
funciona. Fixeu-vos aquí, igual el feix d'electrons, però ara el microscopi és molt més alt. Li han posat ulleres. Són els correctors d'aberració esfèrica aquí i d'aberració cromàtica aquí. El que fan és corregir que les lents no són perfectes, per tant el que tenim és que els feixos d'electrons de diferents energies ens els acaba colimant i polint perquè tinguin tots la mateixa energia i acabar conformant una imatge final que ara sí tindrà resolució atòmica. Quan veieu els àtoms, ara són àtoms de debò. I això era a partir del 2009. Per tant, això què ens ha permès? Doncs va permetre, per exemple, en Dan Shechtman, el 2011 va rebre el Premi Nobel als quasicristalls. A la seva època no tenia aquests microscopis, però el vam tenir a l'IPMAP, que el vam convidar, i el que ens deia és tant de bo els hagués tingut, perquè les imatges que ell veia eren com això, però les que veiem ara són així. On podem veure realment les posicions atòmiques. No només això, sinó que podem distingir i saber cada àtom de què està composat. Podem saber i formar després estructures tridimensionals, podem fer les simulacions i reconstruir-les per entendre realment els materials, què és el que tenen a dins. Sabent això, no només podem desenvolupar o entendre els mecanismes de creixement d'aquestes estructures, sinó que podem arribar a entendre i modelitzar, teòricament, quines són les seves propietats. Per tant, estem interessats en veure àtoms, el veieu? És fàcil, no aquest? Està sol. Però els àtoms no estan sols, sinó que a vegades poden ser un àtom dopant dintre d'un quantum dot, d'un punt quàntic. Aquí ja tenim 2.000 àtoms. Seguiu veient aquest? Sí, perquè l'he pintat de verd. Si estigués per allà dins no el veuríem. Però això tampoc és el cas real. En veritat, aquests punts quàntics a vegades estan a dintre de diferents capes i el nostre àtom segueix aquí, però en veritat aquí ja n'hi ha 200.000. I si això ho posem dintre d'un nanofil amb diferents punts quàntics, el que volem és anar a trobar aquest àtom finalment. Doncs la microscòpia electrònica amb la correcció d'aberracions ens permet tenir aquests feixos d'electrons suficientment fins per sota de l'Armstrong, per sota de mig Armstrong, que ens permeten arribar als punts on tenim aquests àtoms dopants o aquests àtoms que són diferents, o tots els altres, i poder-los localitzar. Un cop els tenim localitzats, podem extreure tota la informació sobre aquell àtom. Quan dic informació, vull dir que podem treure l'estat d'oxidació, podem treure l'estat de coordinació, podem treure la seva composició, és a dir, quin element químic és, i podem veure l'estructura atòmica. I no només això, ho podríem combinar amb mesures elèctriques dintre del d'això o podríem fins i tot fer microscòpia correlativa. Podríem aplicar la part òptica, mesures òptiques amb les mesures de microscòpia. Podem veure els àtoms de colors, sí, utilitzant per exemple EDX o utilitzant ILS, que seria espectroscòpia de pèrdua energètica d'electrons, sapiguent l'energia que perden els electrons quan passen a través de la mostra, puc saber de quin àtom o amb quin àtom han col·lisionat. Per tant, puc recrear imatges on veig de quins àtoms ha vingut cada un dels electrons que m'arriben al meu detector. Puc crear models, per exemple, de mostres politípiques i reproduir o simular com serien aquestes imatges per entendre realment si el que he visualitzat és el que realment tinc, finalment. I puc fer, per exemple, microscòpia correlativa, combinant, com us he dit abans, tot el que serien detectors òptics, com per exemple fotoluminescència o catodoluminescència dintre del propi microscopi electrònic i veure com reaccionen òpticament diferents tipus de materials. Això ho puc fer ex situ, és a dir, jo puc agafar amb alta resolució tot un nanofil i després, a banda, veure amb fotoluminescència quines són les emissions òptiques. Això es fa en dues etapes, es localitza una estructura, es mira primer en fotoluminescència i després es mira per alta resolució. Això seria la part ex situ. O es podria fer in situ. És a dir, mitjançant l'espectroscòpia electrònica de pèrdua energètica dels electrons, puc fer mesures localment, fins i tot sobre d'àtoms determinats, i veure quina és la composició electrònica d'aquestes estructures. En aquest cas, aquí tenim pous quàntics i podem veure com el gap varia quan estic dintre o quan estic fora d'aquest pou quàntic. Per tant, podem fer mesures d'energia de banda prohibida, fins i tot. També, catodoluminescència, la puc fer dintre del mateix microscopi. A mesura que estic escanejant la mostra, puc veure després amb diferents energies quina és l'emissió òptica dintre del meu material.
si això són nanofils que estan emetent llum, puc anar veient per diferents energies quina és la banda del nanofil que està emetent. O podria anar més enllà i fer, per exemple, estudis de plasmònica. En aquest cas, això són nanotubs d'or i plata i veiem com, quan estan buits, es creen diferents modes superficials de resonàncies plasmòniques. Són com modes del tipus Fabry-Perot, perquè veiem diferents resonàncies fins que al final, per alta energia, això va per energia. O sigui, hem començat per energies molt baixes, de 0,5 electronvolts, i a mesura que anem pujant l'energia, aneu veient com el plasmó es localitza totalment en la superfície. Primer es localitzava en diferents punts i finalment acaba localitzant-se en la superfície per energies del voltant de 4 electronvolts. Podríem anar més enllà i combinar tot això i fer la tomografia, com us he explicat abans, que es tracta d'agafar una mostra, girar-la a diferents angles, agafar totes aquestes imatges de diferents angles, posar-les dintre de l'ordinador, utilitzar algoritmes matemàtics especials de tomografia i reconstruir en 3D el que seria aquesta imatge. I ara, quan acabi de girar, reconstruïm cada una d'aquestes boles, que són nanopartícules d'or, la del mig de 7 nanòmetres i les altres són de 8 nanòmetres. D'acord? Això seria fet en 3 dimensions. I així veiem exactament com estan localitzades. I combinant les dues coses, podríem utilitzar la plasmònica amb tomografia i arribar a veure els modes plasmònics d'una nanopartícula de 50 nanòmetres punt per punt en cada una de les arestes o les cares d'aquest cub. És a dir, la microscòpia no només ens permet fer coses, sinó combinar diferents tipus de tecnologies per acabar obtenint els resultats que necessitem. I ja l'última cosa és que, gràcies als monocromadors, podem perfilar l'energia dels microscopis i anar tan avall com 9 mil·lielectronvolts, amb la qual cosa és com si tinguéssim un petit sincrotró a casa o al laboratori. De manera que podem arribar a veure fins i tot fonons. Per tant, la fonònica ja ha deixat de ser una part de la ciència que no podien abastar els microscopis electrònics, ara fins i tot es pot arribar, des del 2014, a veure fonons i fins i tot ja recentment a fer mapes de fonons dintre del microscopi. Per tant, les estructures poden ser molt complexes, però amb el microscopi, veieu aquí, cada boleta són àtoms d'or que estan tots apilats formant aquest tipus d'estructura, un decaedre. Podem modelitzar això i, per exemple, en catàlisi és molt important saber si els àtoms, quants àtoms tinc a fora, quants àtoms tinc a dins, perquè els que realment treballen, els actius, són els de la superfície. Si puc obtenir un model d'aquest decaedre, el que puc fer és modelitzar quants àtoms tinc a fora, els pintarem aquí diferent, els puc comptar a partir del model i puc saber quin ràtio tinc a dins i fora, quants tinc actius i quants no, per exemple, catàlisi. O puc entendre mecanismes de creixement molt més complexes i a partir de les imatges que he anat obtenint en el microscopi, crear, per exemple, o recrear quin seria el desenvolupament o el creixement que tenim en aquest cas d'aquestes partícules complexes d'aquests sistemes seleniurs quaternaris. El creixement aquí era bastant complex, o sigui, tenim diferents estadis de creixement. Comencem amb una partícula esfèrica, després canviem amb un pentatetraedre i acaben creant aquest tetrapot amb diferents branques. Però aquí era molt important perquè a partir d'aquests models vam poder reproduir les propietats físiques d'aquest material que estava pensat per fer termoelectricitat i vam trobar que en el cas de les potes eren perfectes metalls que estaven perfectament epitaxiats a un nucli semiconductor, el qual ja tens els contactes fets i a més era un contacte Schottky perfecte. Amb la qual cosa, a partir del microscopi, enteníem quines són les facetes, quines són les estructures i les interfícies perfectes que tenim en aquest model. I fins i tot podem veure àtoms en moviment. Aquí tenim un nanotub de carboni on a dintre hi ha una sèrie de fularenes i cada una d'aquestes fularenes té un àtom de disprosi, que és un àtom pesat a dintre. Sota del microscopi el que fem és excitar aquest àtom gran perquè està absorbint molts electrons i comença a botar. Quan bota, rebenta les parets del fularer i el que fa és ajuntar els diferents fularens creant un nanotub dintre del nanotub. Per tant, puc fer que els meus àtoms i em creïn el nanotub a dintre de l'altre nanotub. Això està fet dintre d'un microscopi electrònic també. I això, aviam si anirà el vídeo, si no ho deixarem córrer.
però en aquest cas serien els nous desenvolupaments que volem fer temes de catàlisi, i per això ho dic aquí, perquè hi ha una audiència potencial en química, i és com veure reaccions de catàlisi dintre dels microscopis, i és a partir de cèl·lules, de cel·les especials dintre el portamostres, tu pots aplicar, pots tenir condicions inoperando, in situ, en les quals pots reproduir, per exemple, si vols fer water splitting, tu pots tenir aigua a dintre, pots crear un electrode, pots fins i tot il·luminar, i amb això podries veure, en aquest cas, ara no es mou, però s'haurien d'estar movent aquests àtoms, a casa funcionava, i aquí el que tenim diferents interfícies en el disulfur de molibdè, i veiem com aquestes interfícies o juntures es van reconstruint depenent de com s'està produint la catàlisi. Per tant, el que us vull vendre una mica al final de tot és que us he dit abans que Catalunya no té encara microscopis de característiques ni en biologia ni en ciència de materials que puguin arribar a veure o a fer aquestes coses. Per tant, els que treballem amb això som una mica nòmades i hem d'estar viatjant pel món per aconseguir aquests tipus d'imatges que us he ensenyat avui. Però des de ja fa uns anys, entre tots els centres del BIST, juntament amb el CSIC, representant l'ICMAP i l'IBMB, estem treballant per muntar dintre del sincrotró ALBA una sèrie de microscopis d'alt nivell o, diguem, de supernivell per aconseguir fer totes aquestes coses a casa, perquè fins ara no ha estat possible. Per tant, acabo aquí, espero no haver-vos marejat molt. Les microscòpies les podem definir com els ulls de la ciència, i perquè al final, veient el petit món, o el món que ens envolta per dins, podem entendre i, entenent, construïm el coneixement de la nostra societat. I gràcies per la vostra atenció. Excel·lent presentació. Volia demanar com compararies tu les prestacions de la criomicroscopia electrònica amb les tècniques de làser de rajos X? Amb rajos X? Sí, ho he intentat comparar abans i era... He de dir que no sóc expert en aquest camp, ni en rajos X ni en criomicroscòpia, però pel que conec, en el cas dels rajos X, sobretot el problema és com cristal·litzar, en el cas de proteïnes, per exemple. No? No. Però de rajos X, que aparentment poden fer també estructures de molècules soltes sense cristal·litzar. Val. S'està avançant molt en el tema dels rajos X i ja hi ha microscopis de rajos X, per exemple, a la Universitat de Manchester, al costat dels grans microscopis que permeten les correccions de les aleracions, han posat microscopis de rajos X, però la resolució encara no arriba a ser la mateixa. O sigui, la resolució poden arribar a desenes de nanòmetre, però més enllà no arriben. És a dir, resolució atòmica no l'aconsegueixen. Sí que després, fent difracció de rajos X, pots tenir idea de l'estructura atòmica del material amb més resolució fins i tot que el microscopi electrònica, però la imatge no es pot fer encara. S'està avançant molt, per tant, esperem que algun dia es puguin crear les lents, igual que la microscòpia electrònica des de l'any 31 fins ara ha anat evolucionant, els microscopis de rajos X no fa tants anys que s'estan desenvolupant, i posar límits a la ciència jo no m'atreviria a posar-los. Per tant, esperem, pel bé de tots, doncs, que vagi avançant i al final s'arribi a poder-ho aconseguir. Però hi ha limitacions físiques, o sigui, igual que la resolució màxima teòrica dels microscopis electrònics encara podria arribar més lluny, la limitació física actual, pel coneixement que tenim de la part de la microscòpia de rajos X, està bastant al límit. Però deixem-ho aquí, esperem que es pugui avançar més. Sí, les estructures de rajos X, evidentment, cristal·lines, no coincideixen amb les estructures amb dissolució. Sí. Aquest de la micro
aquestes que s'obtenen amb cristalls desordenats d'aigua coincideixen amb la dissolució o estan entremig o què? Depèn, no és el meu tema, però depèn molt del tipus de proteïna o de molècula que es vulgui mirar. N'hi ha algunes que sí que es permeten cristal·litzar perfectament, n'hi ha d'altres que en solució aguanten molt bé, n'hi ha que en solució no aguanten perquè no estan en les condicions reals. És molt important, per exemple, mantenir els pHs. Si una molècula normalment habita en un cert pH o en unes certes condicions, la criomicroscòpia el que et permet és congelar-la en el mateix moment. Tu la tens en les condicions en les que habita i en aquell moment precisament la congeles. I això et permet veure exactament el que tens. En el cas de les altres tècniques, a vegades t'allunyes una mica de les condicions ideals de vida, entre cometes, de la molècula i per tant podria ser que variessin una mica les condicions. Però per això el que he dit és que comparant diferents tipus de tècniques s'arriba a un consens de com és l'estructura final. O sigui, jo crec que el millor sempre és combinar. En dissolució? També en dissolució. Sí, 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 sí. Molt instructiva. Et volia preguntar, tu has explicat, diguem-ne, les imatges, la microscopia fins a l'escala atòmica. Pots fer un segon de si hi ha alguna cosa subatòmica? Sí, sí. No he parlat, per exemple, del CERN, que seria ja anar al subatòmic o mirar dintre del nucli. Estem lluny, en microscòpia electrònica, encara de veure el nucli. El nucli està molt per sota. Estem parlant del femtòmetre, del 10 a la menys 15. Per anar al nucli atòmic necessites energies molt altes que el que et permetin és destruir-lo. De fet, és el que es fa al CERN, agafar nuclis o protons i impactar-los per destruir-los i anar a veure quarks. En el cas de la microscòpia electrònica, amb electrons, el que fem és visualitzar el volum del núvol electrònic de l'àtom. No veus el nucli de l'àtom, sinó el núvol que l'envolta. Per això estic parlant d'escales del nivell de l'Armstrong o del mig Armstrong. Ja no parlem d'escales del femtòmetre. És a dir, el nucli queda molt lluny encara de la resolució que podríem tenir. I bueno, no vull dir que no s'hi arribi, però en principi hem vist que la resolució màxima que podríem obtenir teòricament a 0,78 vegades la velocitat de la llum en els electrons és de, si no m'erro, era al voltant del picòmetre, de 2 picòmetres, hem dit, o 0,2 picòmetres, però tot i així estem molt lluny encara del femtòmetre. O sigui, no s'arribaria ni amb electrons a la velocitat de la llum. Per tant, les tècniques són totalment diferents. I de fet el CERN el que fan és agafar grans col·limadors, accelerar molt fortament i impactar protons per destruir-los i veure la matèria més enllà del que són els nuclis. Però s'escapa molt d'aquesta part. De fet, això ja és física molt quàntica. En l'espai, almenys en el que jo em moc, que és el de les nanotecnologies, de processos físics i químics observables des del món exterior, ens preguntem més com és l'àtom en el seu estat natural, no la part interna. I el que ens interessa molt és entendre com estan els electrons de l'àtom. I això ens permet veure els lligams, les interaccions que té aquest àtom, estats d'oxidació, per exemple, etc. Però anar cap al nucli i veure què hi ha dins, indirectament sí, perquè tu pots saber quin element tens, d'alguna manera, però ho fem a partir de determinar les energies a les que estan lligades els electrons al nucli, no del propi nucli. Llavors, bueno, és una mica indirectament. Aleshores,
que tu s'estàs d'acord que ha estat una xerrada molt... Molt adient. Molt adient per un grup de químics. Però també... Em passava pel cap que els darrers anys estem veient que els premis Nobel en química no hi ha molt de contingut de química. De fet, en aquest és un fort contingut de física i de tecnologia. I acaba sent premi Nobel en química per la gran aplicació que ha tingut aquests desenvolupaments en la química. Molt bé. Llavors anem a procedir a la segona part de l'acte, que és el motiu principal perquè us hem convocat els nous doctors. En algun moment vam pensar doncs, que els doctors, de fet, diem que són un dels productes més preciats del nostre sistema educatiu. El fet d'arribar al màxim de formació que el nostre sistema educatiu té planejat doncs és un motiu de gran satisfacció no només per la persona que hi arriba i per les famílies, sinó una mica també pel sistema. No? Perquè el sistema, diguem-ne, tots els instituts de recerca que tenim, totes les universitats, totes les facultats, tot està muntat per al final fer doctors, i fer doctors cada any, i que aquests doctors doncs, pugueu, doncs esperem que pugueu seguir desenvolupant la ciència en la que heu estat treballant. En el nostre cas és la química, i com també veieu amb aquests darrers premis Nobel, veiem que la química té unes fronteres cada vegada més difuses amb ciències més properes o que no ens pensàvem que fossin tan properes o cada vegada hi són més. Nosaltres hem vist que el món ha canviat molt en aquests 20-30 anys i la ciència i la química que fem avui dia a Catalunya és magnífica, amb la qual estem molt contents de que vosaltres hàgiu pogut fer la tesi aquí. I encara estem més contents com us veuran els altres. Nosaltres sabem de molt bona fe, ho sabem cada dia, que els doctors que fabriquem en aquest país són molt preuats a fora. Molts són tan preuats que els enganxen i no els deixen tornar mai més. Molts segurament ja hi són, que estan de postdoc, molts companys vostres que no han pogut venir, potser vosaltres teniu pensat fer el postdoc. Us desitgem molta fort, molta sort, si ho aconseguiu fer i si podeu tornar encara més. Abans hem tingut un momentet per conèixer, ens han fet una foto i només he comentat amb alguna persona, diu, la teva cara em sona. Diu, sí, i podria dir, sí, potser vas venir a alguna trobada de joves. Doncs és això, per això que la Societat Catalana de Química ha volgut fer aquest acte, diguem-ne, com a fase final del seguiment, no seguiment, però sí un acompanyament en el vostre procés. Amb alguns us vam conèixer, potser us vam trobar quan encara no éreu doctors o començàveu la tesi, i per tant estem supercontents que avui estigueu aquí i que això que us puguem felicitar per haver acabat la tesi, pel vostre doctorat i res, desitjar-vos molta sort, que aquí està la Societat Catalana de Química, que si continueu en el país i voleu seguir col·laborant, aquí estem, si marxeu i torneu, aquí estem, si marxeu i no torneu, també aquí estarem, i que res més, doncs molta sort, que us vagi molt bé la química, i aprofito i agraeixo tant l'acte, perquè després procedirem a l'entrega d'aquests diplomes. El diploma és simplement un reconeixement en paper i un any de soci gratuït de quota. La quota de la societat és molt baixa, pels estudiants és de 20 euros, però bé, tindreu un any de quota gratuïta. I amb això doncs, ja aprofito amb aquell que diu tant com l'acte, farem l'entrega de premis dels diplomes aquests i volia això tancar l'acte doncs, desitjar-vos a tots bones festes. Vale. Bon, doncs... Procedim a l'entrega d'aquest reconeixement i el que farem, la dinàmica, serà jo llegiré el nom, vale? I aneu sortint quan digui el vostre nom. Crec que hi ha algunes baixes, crec que les tenim més o menys controlades, si al final falta algú ja diem que ja no ha sortit i llavors ho intentem solucionar. Vale? Llavors, doncs, la primera serà la doctora de Sanka Boscovic, que ha presentat la tesi doctoral de la UAB,
per títol Electronic Structure of Organic Semiconductors and Low Dimensional Materials. No hi és? No hi és? Ah, doncs en teoria hi era. Bueno, doncs passem al següent, que és la doctora Zahiria Cabán Huertas, de la UAB. Tampoc. Sí, portem dos de dos. Vinga. Vale, aquest tampoc. Doctor Cayo Corcellas i... Ah, les creus és al revés. Les creus són les que sí. Vale, llavors ho estic fent jo malament. Que ho entes malament, ho entes malament. 5, 4, 5... Un moment, un moment. Això són els problemes del director. No? És l'excusa que donen sempre. Doncs fem-ho bé. A veure, tornem a començar. I el doctor Santiago Alonso Gil, de la Universitat de Barcelona, i el títol és Conformation and Mechanistic Analysis of Alpha and Beta Glycosidase Substrates by Ab initio QMM Methods. Vale? El següent és el doctor Albert Barroso Ramos, de la Universitat de Barcelona. Ups, aquí m'he passat. Aquí, ara sí. Això, Albert Barroso Ramos, de la Universitat de Barcelona, i el títol és Desarrollo de metodologías analíticas para la separación, detección y caracterización de biomarcadores glicoproteicos en muestras biológicas. ¿Vale? Ara, el doctor Miguel Berenguer Alonso, de l'Autònoma de Barcelona, amb el títol Lab on a Chip Systems for Biochemical Analysis, Biology and Synthesis. Ara, el doctor Antonio Calvo López, de l'Autònoma de Barcelona, amb el títol Diseño, construcción y evaluación de analizadores miniaturizados para su aplicación aeroespacial, medioambiental, alimentaria, biomédica e industrial. Ara, un moment. Aquí. Ara, espera, que surti, si vol sortir... Aquí. A la doctora Alba Garzón Manjón, de l'Autònoma de Barcelona, que recollirà el seu panel el premi, i porta per títol Synthesis of Metal Oxide Nanoparticles for Superconducting Nanocomposites and Other Applications. Ara el doctor Salvador Guardiola, de la Universitat de Barcelona, que porta per títol Design, Synthesis and Biophysical Evaluation of Peptides Targeting Pharmacologically Relevant Proteins. No? Sí, la propera és per la doctora Maria Pilar Lafuente Hernández, de la Universitat de Barcelona, que el defensat a la tesis per títol Computational Study of Mechanisms that Stabilize Organic Molecules Based Magnets. Següent, s'ha portat negre. Tocat algo? Ja està. La propera és per l'Anna Maria Montagut, la doctora Anna Maria Montagut Pérez, de l'Autònoma de Barcelona, y la tesis porta per títol Nuevos colorantes hidrofóbicos aplicados a la tinción de tejidos, materiales modificados con nanopartículas de plata y antibióticos. La propera es per la doctora Mireia Núñez Marcé, de la Universitat Rovira i Virgili, y la tesis porta per títol Emerging Organic Contaminants in Aquatic Organisms. La propera és la doctora Laura Pont Villanueva, de la Universitat de Barcelona, i la tesi es porta per títol Detección y caracterización de péptidos, proteínas y glicoproteínas como biomarcadores en fluidos biológicos. Aplicación al diagnóstico y seguimiento de diversas patologías.
properes, la doctora Ashley Ramon Martin Dombrowski, de l'Autònoma de Barcelona, amb el tesi per títol Applications of Dissipative Particle Dynamics on Nanostructures, Understanding the Behavior and Multifunctional Gold Nanoparticles. Següent és pel doctor Adrià Rubirola Gamell, de la Universitat de Barcelona, i el tesi per títol Compostos orgànics regulats en la directiva marc de l'aigua, presència en aigües residuals, superficials i potables. El doctor Bernat Sempere, Nonem, de la Universitat Ramon Llull, i la tesi porta per títol Synthesis and Characterization of CVDs Graphene on Copper, Toward the Fabrication of Synthetic Graphene Suspensions. I la darrera, a la doctora Roser Tolrà Rovira, de la Universitat de Barcelona, i la tesi porta per títol Nova síntesi d'interès industrial d'un fàrmac genèric. Amb això hem acabat, hem començat així. Ep, falta un. Quin falta? Perdona, és que és... Et demano disculpes, perquè... Ah, vale, aquí està. Estàs aquí. Espera't, on estàs? Un moment. 14. Va. I ara sí... El doctor Òscar Golias Borau, de la Universitat Ramon Llull, amb la tesi porta per títol Tratamientos fotodinámicos aplicados a la listeria monocytogenes, salmonella, entérica i a cepas de Escherichia coli multiresistentes a los antibióticos. Lamento l'error i, en qualsevol cas, moltes gràcies a tots per haver vingut. I amb això ja sí que... Bones festes a tothom.